Doncs anem a parlar ara de lo que eren les envases per portar les làmines. Les làmines de cera verge. Parlarem de que quan el colmenar ja tenia temps sense renovar-li les làmines de dins, elles de tant de treballar, de tant de criar, de la mel, solien fer-se les làmines velles. Es feia la cera vella, els marcs es feien molt deteriorats i es feia la cera negra. I el que feien és, per ajudar-los i que elles estigueren més a gust, canviar les làmines. S'agarrava tota la cera negra i vella, es llevava del marc i es posava en sacs. Estos sacs, aquesta cera es guardava, perquè, com ara bé explicarem, venien a portar-se-la una gent del Baida. Normalment era la gent que més venia. Jo recordo bé el que era els diumenges de matí, a la porta de casa de m'abuelo, que estava al bar al costat. Era un lloc apropiat on la gent es reunia i portava els colmeners del rededor dels pobles de Castellonet, Ròtimo, Llocnou, el Miserat, que n'hi havia molts, la cera vella en sacs, a que el tio Rafael del Baida vinguera i se l'emportara. I casualitat de que ara, mirant aquesta etiqueta, és d'un fabricant del Baida que es dedicaven a fer ciris. La cera eixa negra, ells la netejaven i feien làmines noves o bé feien ciris. Quan li posàvem les làmines noves a la colmena, notaves que ella ho agraïa, perquè es posaven a treballar urgentment elles en estirar la cera, fer-se els panelets i es començava a posar la mel en cera nova. La volien molt. L'envase de fusta, i el fabricant del Baida.